Ara sí, donem pas al molt honorable president del Parlament de Catalunya, el senyor Ernest Benach, que clourà l'acte. Un fort aplaudiment. Senyor diputat, senyor director del Centre de Cultura Popular Nacional de la Generalitat de Catalunya, autoritats polítiques i autoritats castelleres, entre els quals també la governadora. En primer lloc, agrair la possibilitat de compartir un altre nit. Crec que l'encert d'aquesta iniciativa fa que el Castellet tingui una aturada que penso que és bo per la comissió, repàs i projecció, i a més com que per la taula ja he sentit la tercera, la quarta i la sisena que es disputaven ubicació, doncs se la crec que està molt bé que hi hagi aquesta perspectiva. Per tant, serem compartir aquesta estona amb tots vosaltres. Per a mi és un honor. Un honor que, de fet, no és comparable perquè ho vaig fer molt aquell, que és el que vaig sentir en el moment de la decisió de la declaració en el Parlament, que estava fent que de començar l'acte, i que d'alguna manera volia reforçar la candidatura al fet que es declarin els castells com a patrimoni de la humanitat. Primer, constatar que el Pla de Castellet funciona, això està bé. I segon, i més important que això, jo crec que del Parlament ha sortit una lliçó i que aquesta lliçó és absolutament indispensable per aconseguir l'objectiu del patrimoni de la humanitat, però també del món casteller. I la lliçó és que quan hi ha unitat, doncs les coses funcionen més fàcilment, no? Per llegir la declaració institucional, si no hi estava tothom d'acord, no es podia llegir. És una norma parlamentària. En vegades existeix aquesta norma. Per tant, encara té molt més valor aquesta declaració, perquè va ser unànime. Doncs bé, per cert, no ho hagués comunicat en alguns temes del país que són capaços de fer no, però la bona notícia que surt del Parlament del dia és que el grup parlamentari ha fet un exercici d'unitat i, per tant, ha donat solidaritat a la candidatura dels castells com a patrimoni de la humanitat. Jo crec que si es continua en aquesta línia, i el món casteller no és fàcil, o tampoc és impossible, penso que l'objectiu s'assolirà. El fet d'assolir l'objectiu difícil en el món casteller és normal. No aconseguiria el castell que hem anat assolint al llarg dels anys si no hi hagués hagut gent valenta al darrere, projectes ambiciosos, una certa manera de treballar i és evident que les coses assoleixen grans fites quan les coses funcionen bé i quan estan ben fetes. Per tant, una mica l'exemple serveix per això. Però penso que també, si m'ho permeteu la reflexió, la unitat del món casteller és bona no només per assolir la fita dels castells com a patrimoni de la humanitat. Hi ha altres elements que penso que pot ser interessant d'aplicar. Els castells, en general, sincerament crec que estan en un bon moment. Pot haver-hi matisos de si s'aconsegueixen més o menys castells. En qualsevol cas, les colles s'estabilitzen molt al mapa i tot va creixent, com hem vist avui. I apareixen nous elements. La internacionalització del fet casteller és complicada, és molt complicada, però és bona. I jo crec que necessària. I per tant, s'ha de fer bé. I aquí les administracions plurals, administracions, doncs penso que estaria bé que ho deixin línies i que les colles de la coordinadora potser parteixen estratègies. I poso això com a exemple, n'hi ha molts més. El tema dels mitjans de comunicació o les reflexions que es fan en aquest moment són francament interessants i preocupants. El tema de la seguretat, el mateix tema del creixement del món casteller i com es creix, penso que són símptomes d'aquest bon moment, però al mateix temps són símptomes que hi ha molts reptes al damunt de la taula, reptes no gens fàcils en algun cas de resoldre i que es resoldran o es plantejaran de manera adequada si el món casteller és capaç de donar-hi una resposta el més unitària possible. De vegades no som conscients
la importància que té el món casteller. No som conscients, i que utilitzo la primera persona real amb tota la consciència. No som conscients que el que s'ha fet és molt important, moltíssim. I per tant, caldria que aquesta consciència s'allargués més enllà i sí que ara som conscients que podem continuar. I que el món casteller pot continuar sent un dels referents culturals més importants de Catalunya, però al mateix temps un dels referents de país que no es poden exportar i que com a imatge de país és més agraïda. Per tant, tota la bona feina que s'ha fet durant tots aquests llargues dècades d'actuació ens dona una força increïble. L'hem de saber aprofitar. L'hem de saber aprofitar. Acabo donant la paraula als premiats. Si permeteu que expliqui una petita anècdota per referència a Oriol Rossell. Per mi, un dels noms mítics del castell. Quan un comença a dir castell, jo recordo que quan he agafat a llegir actuacions, buscar material, llibres de referència de quan érem molt joves, i esclar, hi ha uns noms que sempre et queden gravats, no? I l'Oriol Rossell és un d'aquests. Però bé, l'anècdota no va per aquí, va perquè quan es va inaugurar el Parlament d'Escòcia, recordeu aquella obra espectacular de la Tres Miralles, que, en fi, va ser un moment molt especial de la història d'Escòcia, era un acte molt important. Van convidar gent de tot el món, autoritats de tot el món, hi havia el Regne d'Anglaterra, hi havia presidents del Regne Britànic, del Senat del Canadà, en fi, hi havia gent important. De parlaments nacionals en van convidar només 3. Flandes, Euskadi i Catalunya. I recordo que a la recepció van donar una copa de cava. Bé, no? Escòcia, a la inauguració del Parlament d'Escòcia, que es doni una copa de cava està bé. El tastes, em sona. I vaig anar, també confesso que com a mania de la placa, no? Vaig anar a veure quin cava era. Allà vaig a Ferrer. I la sorpresa va ser que era cava d'Oriol Rossell. Per tant, en un moment que, clar, fixeu-vos on érem, hi havia, quina transcendència tenia l'acte, doncs te trobes amb un cava de casa, pràcticament, que l'has tastat, que l'has vist, que coneixes a la seva gent, que envies a la seva gent. No li vaig enviar un missatge ràpidament a l'Eloi, i no sabíem res d'ells, per tant, això diu molt a favor seu, no? Que tot plegat del circuit comercial l'havia portat a terra. El món casteller crec que està en un bon moment, però pot estar millor. I tots sabem que si hem aconseguit el 3 de 9, doncs després volem la corona. I després volem signar. Doncs això, el que cal, justament, és fer això. Moltes gràcies, moltes felicitats als premiats, de tot cor.